Ara anem a seguir amb el Llunyaues. Així ens hem de convertir en vaquers i vaqueres. I hem de caminar, per supost, com ells i elles. A la senyal de la persona educadora, disparem amb el nom de l'altra persona que trobem de front. Guanya la persona més ràpida. Així es van eliminant tots i totes les jugadores, fins que queden dues persones. Aquestes es posaran esquena en esquena i es reptaran a un duel final. A la senyal de l'educador, es giraran i diran el seu nom. Guanyarà la persona més ràpida.